Ens pregunta un veí de la població pel camí a Vallès i part del camí de la Llum. Denuncia el mal estat en què es troba aquests camins i voldria saber si van arreglar-se i si hi ha una data per a fer-ho. Gràcies. Bueno, dues coses. Una, el camí de Vallès és un camí que està en asfaltatge i, per tant, la part que perteneix al nostre poble està bé, i el camí de la Llum suposo jo que perteneixerà a una altra població, Cerdà o Vallès, perquè hi ha una confluència de trossos de població que nosaltres no el tenim. El camí de la Llum, que ni el conec. Evidentment, pot ser que sigui la continuïtat del camí Vallès, que sí que és de veres que està en mal estat. Nosaltres per aquest any no el tinguem pressupostat per arreglar la part final del camí de Vallès, però sí per la neteja d'ell. La neteja sí que es farà, jo crec que la totalitat dels camins.